Inés Martí, Sí, te veig. sí. Ramon Bel. Ramon. Núria Marco. Sí. També et veig. Miquel Subirats. Sí, present. Susana Sancho. També et veig. Sí. Present. Marc Fornós. Present. Marc, sí. Carla Bonfill, també. Tomàs Bertomeu. Sí, present. Cristina Sales. Present. Pausi. Present. Pep Só. Present. Núria Pla. Núria Ferrer. Present. Agustí Tirado. Present. Iris Castell. Present. Francis Carr. Present. Fèlix Aliau. Present. Anna Tomàs. Present. Àngels Calleja. Sí, present. Manel Macià. Present. Molt bé. Senyor alcalde? Vaig un moment dalt. No. He estat a la Junta de Portaveus, vull dir que en teoria d'estar-hi, no... Hola, disculpeu. No. Tantes convocatòries telemàtiques, al final m'estava esperant a una altra reunió. Tinc un enllaç. Senyor alcalde, han passat llista, està tothom present, poden començar quan vulguem. Que feia falta allò, no? Bàsicament. Sí. Vale, bueno, bàsicament sabeu que el primer punt que hauríem de fer és ratificar la urgència de la sessió. Entenc que això s'ha de votar, no, Ramon? Sí. Sí, si us sembla bé. Senyor Manel Macià, si pot ratificar la urgència. Sí, a favor. Anna? Sí, a favor. I senyor Germán Siscar? A favor. Molt bé. I després ja és el punt que ens porta en este ple extraordinari, que és esta moció de la Junta de Govern local, però és la fórmula en la qual l'entrem, però dic que tal com hem acordat a la Junta de Portaveus, l'entraríem de forma conjunta. Som Junts per Amposta, Som Amposta i l'equip de govern d'Esquerra d'Amposta. I en tot cas, el PSC se reserva l'argumentari per al debat i se tractaria d'esta moció de la taula de consens pel Delta, de rebutjar l'estratègia Delta que el govern espanyol va presentar la setmana passada davant precisament d'esta taula de consens. Com ja sap tothom, la taula de consens és una taula que s'ha constituït en els 7 ajuntaments del Delta, més la comunitat de regants de la dreta i la comunitat de regants de l'esquerra, però que estos són els que constitueixen l'associació, però després aquí s'han anat sumant una sèrie d'entitats adherides que, en definitiva, la voluntat troncal, pel qual se constitueix, és per treballar i liderar un consens davant el que és la protecció del Delta des de totes les línies que li són una agressió. No només pel tema dels cabals d'aigua, sinó també per, evidentment, l'augment del nivell del mar, que és una cosa que és absolutament global, i també per la pròpia acció humana dins del Delta. Davant la necessitat de treballar d'una forma conjunta davant de totes les administracions que li són competents pel que fa a la protecció del Delta, se va crear aquesta taula. I en base a això, hi ha un tècnic que ha estat treballant en el desenvolupament del Pla Delta de la taula, que es va presentar com a full de ruta
consensuat per tots els agents, va presentar davant de les autoritats de l'Estat, de les autoritats de la Generalitat, de les autoritats territorials i locals i d'alguna manera s'ha assumit com a un document vàlid per anar a reclamar quines són les accions que es preveuen primer en una voluntat comuna i conjunta o conjuntament assumida, que és el manteniment de la morfologia actual del delta. És a dir, partint de la base que el que volem és no deixar que el delta evolucione, perquè sí que és cert que és algo en moviment, però també és cert que aquest moviment està molt condicionat per l'acció de l'home. Per tant, mantenir la morfologia també és algo que li pertoca a l'home de mantenir. I després, l'altre és fer-ho en 3 línies fonamentals, en actuacions a llarg termini, a mitjà termini i a curt termini. En base a això, se va anar en una reunió al Ministeri de Transició Ecològica a Madrid, i vam anar tot just ara fa un any, i d'allà se'ns va comunicar que s'estava treballant un pla de protecció del delta per part de l'Estat, un pla que en principi volien esperar-se abans d'incorporar res del pla delta que nosaltres presentàvem a ensenyar molt i ens diuen que ens agradaria i, en definitiva, la setmana passada va acabar generant una desil·lusió i una sorpresa el fet que aquest pla de recuperació i transformació presentat per el govern no ha acabat de convèncer, bàsicament per moltes coses, però pel fet, primera, perquè no hi ha una dotació pressupostària clara per a fer aquesta protecció del delta per part de l'Estat, situen en 3,9 milions d'euros actualment el que preveuen incorporar al delta, quan només el camí de guarda ja n'hagués representat 15, per tant, una mica perquè ens féssim idea de la magnitud. Al Mar Menor crec que són 150 milions el que es destina per a la protecció, en un moment en el qual hi ha uns diners que han d'arribar d'Europa, que em sembla que s'estava parlant de, no sé, potser 17.000 milions d'euros o, en definitiva, són molts de recursos que arribaran d'Europa que es poden destinar a la protecció del litoral i, d'alguna manera, l'obra estrella és el retranqueig de la línia de costa i també, al final, renunciar a fer el camí de guarda que havia d'agafar els dos hemideltes del delta. El que més avançat estava era l'hemidelta dret, ja en aquesta línia que havia de recórrer des del Trabucador fins a la Ràpita, que ja hi havia 1 quilòmetre fet i que les expropiacions estaven fetes i que d'alguna manera hi ha una certa renúncia a fer aquest projecte, com un projecte que si en aquests moments hi haguessin diners, se pot tirar endavant perquè és l'únic projecte que ja té tot, memòria ambiental, expropiacions i tot fet. Per tant, també era una oportunitat de demostrar que hi ha una voluntat de protegir el delta. I, bàsicament, el que es va decidir fer per part de la taula del consens de tots els ajuntaments que en formen part, fer aquest ple extraordinari, presentar aquesta moció al mateix temps, avui dimarts a les 8, d'alguna manera per a demostrar aquesta acció contundent perquè l'Estat replantegi la seva estratègia i escolti el territori a l'hora de protegir el delta. Per tant, el punt primer és mostrar el rebuig d'Amposta en aquestes línies presentades de l'estratègia del Ministeri per la Transició Ecològica i el repte demogràfic i que prenguen com a base el Pla Delta, que és aquell que està consensuat en els màxims representants del territori, que són els ajuntaments i les dues comunitats de regants, en aquest cas, traslladar a les entitats adherides de la taula del consens aquest acord perquè en termini d'una setmana prenguen aquest acord i el facin públic i comunicar l'aprovació d'aquesta moció al Ministeri per a la Transició Ecològica, el repte demogràfic, a la presidència del Govern de l'Estat espanyol, al Congrés de Diputats, al Senat i als respectius grups parlamentaris, Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, a la presidència del Govern de la Generalitat de Catalunya i al Parlament de Catalunya i als respectius grups parlamentaris també de l'arc parlamentari català. I, bàsicament, és això. És una acció que el que vol és demostrar allò que la taula del consens té, que és això, consens, i traslladar-li a l'Estat, que és aquell que té competències, que té recursos i que d'alguna manera també s'ha de ficar d'acord en la Generalitat de Catalunya i en el propi territori per tirar endavant aquesta protecció del delta. Senyor Manuel Macià, entenc que si vol dir alguna cosa. Sí, tant. Moltes gràcies. Després del temporal Glòria i per tal d'elaborar una estratègia conjunta de tots els actors implicats, es crea la taula de consens, com bé deia l'alcalde, una taula que va tenir una fita important, la presentació d'aquest Pla Delta, que definia l'estratègia global per tal de treballar en totes les administracions durant els pròxims anys, per tal de mantenir el delta tal com el coneixem. Global
i d'Entesa, un projecte global de conservació de la morfologia del delta, fet per tots i per a tots. Després, com deia l'alcalde, de les diverses reunions a Madrid i vista dijous passat la presentació per part del secretari d'Estado de Medio Ambiente, Hugo Morán, on es mostraven clarament les línies bàsiques de la proposta que s'està treballant en solitari per part del Ministeri. A Madrid ho volen fer sols, des d'aquí entre tots. Es demostra una vegada més, tot i que pugui semblar que el PSOE és suposadament més sensible amb les zones humides, passa i no fa cas d'allò acordat al territori. Està clar que tant pels governs del PSOE i del PP hi ha autonomies de primera i de segona. En les Terres de l'Ebre, clarament, per als successius governs espanyols, formen part de les segones. D'exemples molts. Ja n'hem dit algun cop. L'AVE i la infraestructura ferroviària, els enllaços de les diferents capitals són mínims, cosa que, per exemple, podria ajudar amb el tema del despoblament. Les autopistes aquí històricament han estat de pagament, però l'autovia s'acaba a la Jana i recomença a l'Hospitalet. Estem infrafinançats, això ho sabem. I amb el tema de costes en tenim prou per anar arreglant el Trabucador i la illa de Buda amb arena. Vostès, els socialistes, i ara hi parlo vostès, juntament amb Podemos, abandonen el delta. No hi ha cap estratègia delta. L'estratègia és deixar avançar el mar i fer un retranqueig de la línia de costa. No fer cap inversió i retirar-se cap enrere. Com al camp de batalla, donar la batalla per perduda, retirada general. Per al Delta de l'Ebre, per a Catalunya, no hi ha inversió. Les inversions són per a altres zones com Doñana, més de 100 milions en els últims anys. S'han donat per vençuts, s'han retirat una estratègia Delta que és passivitat i a veure vindre. Estudiarem, mirarem. Li recordo que almenys hi ha hagut 2 anys, 2 plans integrals al Delta de l'Ebre. Tots han diagnosticat el mateix. Subsidència per la falta de sediments, regressió per la pujada del mar i la salinitat, per l'entrada de les marees i la falca salina. Les seves solucions, les solucions d'Espanya, les solucions dels socialistes per a la regressió, tirar 500 metres enrere. Per a la subsidència, estudiarem els sediments als pantans i a veure què podem fer. I per la sanitat, res. Com dic, no fer les inversions necessàries i, si de cas, algun problema puntual, ja ho solucionarem movent centenars de camions d'arena. Ens neguem a aquesta solució, una solució insostenible i a curt termini. El delta no pot anar passant només de pedaços i solucions a correcuita quan apareix un temporal que causa alarma mediàtica. I els coneguts camins de guarda desapareixen, un element que podria ser fins i tot turístic i de manteniment del delta. Una solució que funciona a deltes com el del Po, i aquí vostès ho desestimen. Esta inacció històrica que cada vegada ens apreta més per estar en un moment d'emergència climàtica. Farà que les terres situades al costat del mar passin a ser de domini marítim terrestre. Els plantejaments de l'estratègia delta presentada ens condemnen a seguir perdent metres de línia de costa i ens condemnen a seguir veient com any rere any la mar engoleix la costa. Els socialistes i aquells que els donen suport abandonen el delta a la seva sort. Este seria el meu titular i el meu resum. I per això votarem a favor d'aquesta moció per defensar el delta, la seva gent, la seva riquesa, els seus espais i per mantenir-lo tal com està. I també per posar en valor la tasca de la taula de consens i la filosofia que porta i de consens i des d'aquí i per aquí. Moltes gràcies, senyora Anna Tomàs. Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Començaré fent un argumentari de la moció, no com altres partits polítics que han estat fent més un míting de campanya preelectoral que no pas defensant la moció. Vull començar dient que el nostre grup donarà suport a aquesta moció perquè confiem plenament en el seu president de la taula de consens, que és el socialista i alcalde de Sant Jaume d'Enveja, el senyor Joan Castor, i que sabem que no utilitzaria mai un rèdit de manera política per a la millora del delta, com han fet altres partits. També vull deixar molt clar que els polítics socialistes del territori estan treballant intensament pel delta, com Toni Espanya, director de Costes de Tarragona, o el senador Manel de la Vega, que ha parlat directament i personalment amb Teresa Ribera. Però hem de tenir molt clar que el pla presentat pel Ministeri és un document de treball que es va presentar de forma anticipada a la taula de consens com a deferència i per ser els interlocutors naturals del territori.
És, per tant, un pla que encara està obert a aportacions i modificacions. És un esborrany. Hem de tindre això sempre en compte. I això ho va expressar el secretari d'Estat del Medi Ambient en tots els que van participar d'esta reunió, després d'escoltar totes les inquietuds d'alguns dels participants que estaven en aquesta reunió. En les aportacions de la taula i de la Generalitat se redactarà una nova versió del pla que es posarà a exposició pública i que començarà el 2021 i, per tant, hi haurà tot un nou període de participació social i institucional encara més ampli. Per tant, el Pla de Protecció del Delta definitiu sortirà de tot aquest procés de participació pública i això ho hem de tindre molt en compte. La proposta del pla recull, hem de tindre clar que recull un conjunt d'actuacions que per primera vegada una administració pública posa damunt la taula per abordar de forma conjunta els fenòmens que s'han produït de la regressió i la subsidència del delta. La plataforma del Delta de l'Ebre ha reconegut per primera vegada que l'Estat ha proposat mobilitzar sediments fluvials per compensar aquells fenòmens que ha produït la regressió i la subsidència. I d'això estan molt contents. També des del temporal Glòria, l'única administració que ha actuat invertint recursos, i no una partida petita, sinó 2,2 milions d'euros concretament, en restaurar i recuperar tot el que és el funcionament del litoral deltaic que s'ha vist afectat per aquest temporal. S'ha regenerat el trabocador tornant a recuperar les condicions naturals de la bahia dels Alfacs. S'ha restaurat i s'ha recrescut la platja de la illa de Buda que havia quedat comunicada en tot el mar en un tram molt ampli. S'ha executat un cordó de dunes de 6 quilòmetres de longitud entre Riumar i el Fangar, que ha protegit a tot aquell sector que tenien arrosos que han tingut llevantades diferents per temporals. Això ha passat des del mes de març. I hem de tenir molt clar que això és contràriament a el que la Generalitat de Catalunya, tot i disposar una partida de 6 milions, i no ho hem d'oblidar, 6 milions d'euros aprovada en una esmena als pressupostos del 2020, des de fa mesos no ha estat capaç d'invertir ni un euro en la protecció del delta. I que no me diguen que no és cert que no és una competència, que és una competència de l'Estat. La gestió del domini públic marítim terrestre és una competència compartida entre la Generalitat i l'Estat des de l'any 2008 i és una competència exclusiva de la Generalitat la protecció dels seus espais naturals i en estos estan inclosos la xarxa natural 2000. Entre tot ell, el litoral del Delta de l'Ebre, és a dir, cosa que fa que sigui considerat un bé per l'Estat. I és una via d'urgència haver utilitzat aquests 6 milions d'euros que no s'han acabat d'invertir. De veritat que el nostre partit confiem en el treball conjunt i solidari de totes aquelles administracions, tant les locals com les autonòmiques com les estatals, per afrontar en èxit la finalitat del que comporta aquest pla d'acció i el pla que proposa la taula de consens. Així que si aquesta moció ha d'ajudar a reforçar tot allò que la taula de consens proposa, votarem a favor perquè sigui un impuls perquè des del govern central vegin que hi ha coses a millorar. I torno a repetir, no oblidéssim que és un esborrany i queda tot un mes i fins a principis de l'any 2021 per a poder aportar propostes de totes aquelles persones o entitats o gent que està participant en la taula per a millorar aquest pla. Així que queda dit que només esperem que això sigui una millora pel territori i que el nostre partit sempre intentarà treballar per a la millora del delta, sigui el govern que sigui. Però també esperaria que d'altres partits poguessin reconèixer que no s'està actuant adequadament des de la Generalitat en aquests 6 milions que s'acabaran perdent. Si no s'agilitza i no s'acaben gastant en el que queda d'any, s'acabaran perdent. Així que torno a repetir que votarem a favor de la moció en tota aquesta exposició que he deixat clara. Gràcies. Molt bé, senyor Siscar, té la paraula. Bé, ens hem sumat a aquesta moció conjunta, com no podria ser d'una altra manera,
I bé, esperem que reverteixi la situació, veurem els fets, que és lo important, no els discursos, sinó els fets, i esperem que els fets siguin favorables per al nostre territori. Som una miqueta escèptics, però bé, ens hem sumat amb l'esperança d'equivocar-nos i que reverteixi i sigui beneficiós per al nostre territori. Ja dic que som bastant escèptics, però bé, s'ha d'intentar tot. Molt bé, moltes gràcies. Per tant, bàsicament, només per acabar una mica, dir que és cert que la taula del consens està presidida per un alcalde socialista, però voldria deixar molt clar que la taula del consens, si alguna cosa ha aconseguit, és superar este marc partidista internament. Sí que és cert que existeix el debat més aviat territorial, competencial, però per sort tots tenim molt clar que tots tenim negres, grisos i blancs dins de les formacions polítiques que representem, però que hi ha una cosa que ens uneix, que és la defensa del Delta a la taula, i per tant aquesta moció es presenta per anar això, i si la moció hagués de parlar d'accions de la Generalitat, doncs evidentment també en parlaria, i la voluntat al final és protegir el Delta. Hi ha alguna... Senyor Macià, ¿usted volia dir alguna cosa? Sí, només dir-li que el gobierno más progresista de la historia no progresa adecuadamente en el tema del Delta. Ja està. Aquí no estem per a fer mítings, estem per a donar solucions. Molt bé, en tot cas, la voluntat de la moció és clara, és que sigui un revulsiu en aquest pla que va presentar de protecció l'Estat, que segurament té coses positives, però que no fa incidència en allò important, que és aquelles mesures urgents que són absolutament necessàries i que perquè les hi haguen fan falta recursos, i per tant el que volem és això, veure una partida als pressupostos generals de l'Estat que digui diners destinats a protegir el Delta, i que no sigui una partida de 3,9 milions d'euros per a fer un pla pilot de baixar sediments, sinó que volem que sigui una partida en cara i ulls, com les que hi ha a altres zones humides i sensibles del territori espanyol. Per tant, esperem que aquesta acció conjunta que han fet avui tots els ajuntaments que formen part de la taula del consens servisquen precisament per a fer aquest revulsiu al Pla Delta presentat per l'estat espanyol. Per part meva, res més. En tot cas, agrair-los el fet d'haver pogut fer aquest ple de forma així urgent, i moltes gràcies.